Avui, a la Sonora, sentim tota la màgia del gospel més autèntic amb una llegenda viva, Walt Whitman, el director del Soul Children of Chicago. Ens apuntem al taller que ha impartit a Barcelona amb motiu dels 25 anys del cor Carlit. When people started hearing us, the first president, it was President Reagan, heard us, and he walked up on the choir because he thought they were little kids. And then when he heard them, he had backed up. He said, "Ooh!" It was so much sound. It was like he just "Oh." Prenem un té amb dos trobadors de la cultura mandinga que viuen a Catalunya. Nino Galissa i Sam Sussó són mestres de cora, un híbrid d'arpa i llaüt de 21 cordes amb què resolen conflictes a través de la música i promouen la pau. I tot seguit fem un càsting de llavis molsuts entre intèrprets de tuba. I trenquem tòpics a l'entorn d'un instrument que pot fer molt més que marcar el baix en una cercavila. Això i més, tot seguit, a la Sonora. Fa 10 anys que l'afició pel gospel a Catalunya va increixendo i aquesta setmana s'han reunit 250 cantaires per deixar-se emportar per Walt Whitman, un director de gospel que és molt més que una institució internacional. I nosaltres hem viscut aquesta experiència. Ens hem citat amb en Walt en un hotel de Barcelona. El cor Carlit, que enguany celebra el seu 25è aniversari, ha convidat per segona vegada el director d'un dels cors més famosos i prestigiosos de gospel dels Estats Units, Soul Children of Chicago. El taller acabarà amb un gran concert. Ens dirigim cap al penúltim assaig. Come on, everybody, say it again. One more time. En Walt Whitman dirigeix aquest cor infantil des dels anys 80 i des de llavors ha esdevingut un fenomen. A més, ha cantat amb figures tan conegudes com Mariah Carey, Stevie Wonder o la malaguanyada Whitney Houston. When people started hearing us, the first president, it was President Reagan, heard us, and he walked up on the choir because he thought they were little kids. And then when he heard them, he had backed up. He said, "Ooh!" It was so much sound. It was like he just "Oh." L'estiu passat, molts cantaires de gospel de Catalunya van anar a Chicago per viure el gospel en llocs tan emblemàtics com la Holy Trinity Church, la parròquia de Barack Obama. Va ser un viatge que a molts els ha canviat la vida, com a la Conxita, que ha escrit un llibre sobre la seva experiència i la d'altres cantaires. Molta gent que vam cantar allà, molts ho deien, que vaig recollir testimonis en el meu llibre que he escrit. Doncs molts deien, jo abans cantava amb la veu, ara canto amb el cor, des de que he anat a Chicago. Un deia, jo mai havia vist a Déu, i amb aquells nens he vist, amb la seva mirada he vist a Déu. Coses d'aquestes que molta gent deia, no, jo era agnòstic i ara m'he convertit. Es van passar coses molt fortes allà, perquè hi ha una energia que vibra, que surts d'allà, jo surto nova. Escalfem una mica i ens animem a provar-ho. Jo no he cantat mai en cap coral, però l'Isaac m'ha assegurat que trobaríem la meva tessitura de veu. Isaac, how are we going to find my voice? Okay. We're going to test your voice. We're going to test your range. Okay. Okay? I want you to sing for me. I want you to sing. Okay. Ready? Very good. Oof. Shamika, I have to breathe better. Yes, maybe. yes. Make sure you breathe when you Yes, sing. okay. Okay. Let's try this. We're gonna. I think maybe you sing maybe in the middle range. What if he died for you to say he loves you? What if he died for you to say he loves you? What if he died for you to say he loves you? La qüestió és no tenir vergonya i llançar-se. La nostra veu no estarà sola. Well, am I ready to start with the choir? Of course you are. Thank you. Relaxem la musculatura i de pas ens toquem una mica per començar a fer grup. Al final la Clàudia canta a la corda de tenors. Hi ha veus femenines que es troben bé en aquest registre. Cada vegada hi ha més cantaires de gospel a Catalunya. L'Anna va ser pionera del gènere al nostre país.
vaig començar a estudiar música amb tota la intenció de poder dirigir un cor de negres, era tota la meva obsessió. Bé, he canviat el cor de negres per un cor, diguéssim, de catalans, però encantats de la vida, i bueno, ja estem amb això, intentant no semblar-nos perquè és impossible, absolutament impossible, perquè no és la nostra cultura, no és la nostra biologia, fins i tot a nivell físic, no és la nostra, fins i tot, formació religiosa, ni molt menys, però amb tots els aspectes i amb tota la bona manera de fer que podem, doncs estem intentant fer-ho el millor possible. 1, 2, ready, sing? Let me hear the whole section sing for me, and sopranos. All right, let me hear everybody give it to me right here. 1, 2, ready, sing. One more time. Give me Tu that. la música l'has de treus la cançó i la treus cap en fora i tu has d'entendre el que estàs cantant i has de transmetre-ho al públic i a més amb expressió. Què té el gospel que no tinguin altres estils corals? En Josep és un dels cantaires més antics del cor carlit. Que et pots girar cap a la dreta, cap a l'esquerra, que veus algú, que li somrius, que l'abraces, que el toques, que cantes amb ell. No té ni punt de comparació. Pots cantar a la dutxa, pots cantar tot sol, jo també ho faig. Però no té comparació. Quan vaig començar a fer gospel, jo m'esperava cantar en una coral, i ja està, i res més, i anar i fer els meus assajos, els meus concerts i res més. Realment, amb aquests 7 anys, jo puc dir que tinc una família amb la que canto. És estrany perquè gairebé no em queda aire, però en canvi sento més energia que mai. Gospel vol dir evangeli. El pare d'en Walt era militar de les forces aèries dels Estats Units i per això amb la seva família va viure en molts països. Això l'ha ajudat a entendre altres cultures i a saber transmetre la seva. The desire to teach gospel, again, it wasn't necessarily me saying, I want to take gospel and I want to teach the world. It wasn't like that. It was more like, gospel, I loved it, I did it. As I did it, I became good at it. And when I became good at it, as the Bible says, he says, your gift will make room for you. And so that's what has happened. So now, me teaching gospel all over the world is because my gift keeps making room for me. Jo des que vaig conèixer el Whitman ho plantejo tot molt diferent i dic molt més la meva vida musical, tot el que és que fins i tot agafar el violí ho veig diferent des que vaig conèixer el Whitman. Tot el que és àmbit musical i després àmbit relacions, és tan fàcil com anar a algú i fer-li una abraçada i ja és diferent perquè has viscut el que és fer una abraçada a algú en un moment d'aquests. Aquest matí m'he despertat més d'hora, no sé, pel que sí, no? M'he posat un vídeo dels que estem fent pel YouTube, que ell ens va dir, mireu-vos-ho per agafar això, i m'he posat a plorar com un imbècil. Però sanglotant i traient i m'he quedat a gust i m'he anat a la feina més content que mai. Això és el gospel. It's the heart that I go after, and that's the part of me that I think makes me different in some cases for when I do the European stuff. The non-believers can become believers because they'll experience this real presence of God that has not actually been felt before. La cora és instrument propi de la cultura mandinga que podem trobar a la costa occidental africana. Però avui, a més, a Catalunya també podrem sentir el so de l'instrument més dolç del món.
La kora és l'instrument més internacional de l'Àfrica i el podem trobar al Senegal, Gàmbia o Guinea-Bissau. Avui assistirem a un moment íntim, el retrobament de dos griots, dos trobadors de la costa occidental africana. Hem quedat amb en Sam Suso, un músic excel·lent, per anar a conèixer un altre intèrpret de kora, en Nino Galissa. En Nino és de la regió de Gabo, a Guinea-Bissau, l'antiga capital de l'imperi que unia la cultura mandinga abans del segle XIX. I en Sam és de Gàmbia. Tots dos comparteixen la mateixa cultura. Es una alegría inmensa de encontrar a tu hermano perdido por los caminos del mundo. Y porque la idea y la forma de vida no es casi lo mismo, es lo mismo. Te sientes como un hermano mayor o un hermano menor si encuentras una familia más. Las dos manos. Per fer tot aquest so que omple la sala, només calen 4 dits que es mouen de manera independent. I tot una vida dedicada a l'instrument. 5 anys. Tocar-la, cora pequeñita, petita, la cora petita. Antes de ser petita, mi padre, mi madre, me farara llevarme a la casa, cerrar la puerta, tocarem la instrumental por la noche hasta la nit. M'agrada molto tocarla, la cora, es muy tranquila. Persona mucho enfadada, mi padre la tocarem y tranquila, la cora. Precisament, una de les feines dels griots és fer de mediadors en els conflictes familiars. Les cançons que improvisen serveixen per calmar els ànims. Imagina't que jo estic molt enfadat i aleshores tu què toques? Què em toques? Enfadat, assenyalo així. A veure... Ui, espera't. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3... Però aviat la lliçó es complica. Una base rítmica, acompanyament i la improvisació d'una melodia amb ornaments. I ara què? I ara tocarem ahir enfadat, tocarem una mica, jo cantar... Com es diu? Marc. Marc. Ah, Marc, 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 Marc. Marc no em fa... És complicat tocar la cora perquè has de coordinar una base amb cada dit polze i després anar combinant alternament aquests dits, els índexs. Però com diu el Sam, el so és molt tranquil·litzador, és molt calmant, és molt bonic. Segona pas. Que guai. En Sam li marca el ritme. Aquesta feina està reservada a les dones a la societat mandinga. Elles manen a casa i eduquen els fills. Tocar la cora és addictiu. Aquest so tan dolç s'estén per tot el cos com un mantra. I el Marc no pararia mai. Però val més que sentim un bon intèrpret, com en Sam Suso, per saber fins on pot arribar aquest instrument tradicional. Moltes gràcies, Marc. Avui nosaltres parlem una mica de la cora, m'agrada molt. Moltes gràcies a tots vosaltres.
es el que transmite y el que es el portavoz de la masa social que no tienen voz, que les gustaría que les oigan. Es lo que hace el griot. Son personas justas, son personas que buscan la paz, y la paz es imposible sin la justicia. Kairo dua kakano diandi, kairo dua kasio diandi, kairo dua kafudu diang, manso si di un lubarakan aliño nenen. Y muchos colegas míos que estamos en el extranjero sabemos la importancia de la paz, porque sin paz no hay sosiego. Y pedimos la democracia, pero la base de la democracia es la paz, cosa que no tenemos en África porque tampoco nos dejan. Una mica un poc de mano. Part del compromís amb el missatge de pau de Nino Galissa el podem sentir en català en la cançó Una vida, del seu disc Africa Today. Una mica un poc de mano, dona'm un cop de mà. Nosotros somos la 7ª generación que tocamos este instrumento. Entonces, eso se va trasladando de padres a hijos, de abuelos, de antepasados. Mis hijos, sus hijos. Y eso quisieron los antepasados, que eso no perdiese. Els mandingues són una ètnia que engloba 13 milions de persones avui dia, tot i que les fronteres artificials creades pels colons europeus van fer que s'anés diluint. Així i tot, entre els griots encara es manté aquesta unitat cultural. La mayoría de mi familia vive en Senegal, porque uno de mis primos cruzó todo lo que es Senegal, toda Casamance, cruzar Gambia para ir a casarse con mi hermana en Guinea-Bissau. Entonces eso se hacía viceversa. Eso hizo con que las familias griots sean familias como muy mezcladas. Unitat, respecte i humilitat. Són les 3 paraules que guien el griot, el mestre de la cura. Avui hem compartit un te amb 2 griots, 2 transmissors de cultura africans que viuen a Catalunya. A més, el Sam i el Nino m'han ensenyat a calmar-me amb el poder de la cora. Això és un càsting de llavis molsuts, perquè per tocar la tuba cal molt de morro. Però on són les tubes? Som al Conservatori del Liceu de Barcelona. A la tubada, i no pas la trobada, veurem tubes de tota mena. Una de les claus per tocar la tuba és dominar el llavi. Es produeix el so amb la vibració del llavi. I tenim un amplificador, que és la tuba. Si desenrotlléssim la tuba d'en Carles, tindríem un tub de 5 metres de llarg. Amb els pistons, escurcem aquest tub descomunal a diferents llargàries. Així obtenim les diferents notes. Hi ha una colla de tòpics que hem de desmuntar. Que per tocar la tuba s'ha de ser sapat, o que cal tenir els llavis molsuts. I això no és cert. Vegeu i compareu.
que sempre la tuba se li havia donat al nen gran del poble, al que estava fortet, i no, jo soc un tirillas i se pot tocar, se pot tocar. I és veritat que també cal una bona capacitat pulmonar? No té res a veure perquè el gran pare de la tuba, que és Arnold Jacobs, que era el tuba de l'orquestra de Chicago, només tenia un pulmó i tocava una tuba enorme i era assegut el gran mestre, no? Per dir-ho, de la tuba moderna. L'Ester Muñoz o l'Olivia Casas desmunten un altre tòpic fals. La tuba també és cosa de noies. Jo crec que no té res a veure. Agafa la tuba a qui li agrada i ja està. Però quan ets petit i ets una nena et diuen ui, com tocaràs aquest instrument si és molt gran per tu, no sé què, si tu no pots amb això. En Víctor Ferragut és capaç de fer tot això amb un bombardí. Dins la família de les tubes també trobem el sousafon, inventat pel compositor americà John Philip Sousa a finals del segle XIX. És una modificació de l'helicon, inventat a Rússia. Tinc un altre ofici que és el de pallasso, soc clown. I llavors, posats a buscar un instrument, vaig buscar un que tingués un toc d'originalitat. La mainada ho té clar. Per ells, la tuba petitona, és a dir, el bombardí. Jo perquè en classe de música vam fer la roda d'instruments i vaig veure un amic meu que tocava el bombardí i m'agradava, vaig veure que m'agradava i el vaig triar. Jo el bombardí, la tuba no m'agrada perquè és molt fàcil. És que la tuba tot el rato fan pam, pam. Em sé que fan altres coses, però no m'agrada gaire. El cinema també ha sucumbit al romanticisme d'aquest instrument bonaç i sentimental. Des del plany d'Audrey Tautou a Alone Demise de Fiançailles, fins al film Where's the Officer Tuba, un policia músic que resol un cas gràcies al fantasma que viu dins la seva tuba. Definitivament, sentint en Pablo Fernández, un dels tubistes més prestigiosos del món, nosaltres també ens enamorem de la tuba. Diuen que la tarota és una xirimia tradicional que prové de l'edat mitjana. Podreu descobrir-la a fons al cicle Antarotat del 25è Festival Tradicionarius. Tallers de danses armènies, de construcció de canyes o un mostrari d'instruments de doble canya catalans. Entre d'altres hi participaran la copla de 3 quartans borinots, la copla La Flama de Farners o el quartet de tarotes Mantuano. Serà de l'1 al 4 de març al CAT de Barcelona. L'agrupament d'esbarts dansaires presenta el CD Salvador Melo, un geni oblidat. Una recopilació de les músiques de 12 coreografies de Salvador Melo que han registrat la copla principal de Llobregat sota la direcció de Jordi Núñez. Coreografies com El bolero de Torrent o Recordant l'Alguer, amb barrejaments musicals del mestre Agustí Cuí Grau, entre d'altres. Serà dissabte a les 7 de la tarda a l'Escola de Ballet Eulàlia Blasi de Barcelona. I la setmana que ve, a la Sonora, descobrim l'arpa neogòtica catalana amb Josep Maria Ribelles. Assistim a un concert dels joves estudiants d'instruments de copla del Conservatori Municipal de Música de Barcelona. I ho provem amb l'instrument dels 4 cervells, el bandoneó, un jeroglífic musical que desxifrem amb el prestigiós Marcelo Mercadante.